Hola, nenes maques! Que sabeu a quina hora comencen els pastorets? Deixa'ns en pau, que no veus que estem parlant entre nosaltres? I a més no porteu mascareta. Mascareta? Per què porten mascareta? És molt estrany. Sí, val més que preguntem a algú altre. Sí, anem. Mama, vull anar al parc! Que no, que hem d'anar a comprar, que anem tard. No, mama, Que no, vull anar al parc! després, que ara és tard. Va, Perdoneu, no voldríem Doncs molestar. ho fas. Oi, només volíem saber els Que pastorets. no hi ha pastorets aquest any. I posa la mascareta. I tu també. Assassins. Però per què volen mascareta? Quina mania. Que no sabeu que hi ha Covid! va, anem, que anem tard. Covid? És l'alcalde, no? No ho sé. Anem. Guaita, escolti, senyor, vostè sap qui és en Covid? Ui, el coneix tothom. El coneix Sí, tothom? menys el govern. Està bé, això. Vinga, Tu l'has vaig a entès? esmorzar. Ara hem d'anar a buscar el govern. Tinc gana. Ai, mira que ets plom, Rovelló? Oh, sempre t'estàs queixant per tot. Goita, Rovelló! Has vist? Aquestes dues encara xerren entre elles. Escolta, no és pas normal això que està passant aquí a Celrà. No. Tothom va amb mascareta. Sí, i ens tracten malament. I el bar està tancat. Oh, i no hi ha pastorets. No, això no és pas normal. Cada any n'hem fet de pastorets aquí. No, hem d'investigar. Som-hi, Rovelló. Va, anem, xica. Sí, anem, però després menjarem, Sí, home, després menjarem. Anem. Has vist, Rovelló? Ara n'hi ha dos que es barallen. Anem a investigar. Amaguem-se. Vols dir? Sí, va, vine. De tota la vida. Què vols dir? Fer servir l'aigua de Salrades, fer servir alta muntanya. Què alta muntanya? Jo faig servir l'aigua de l'aixeta. Va, home, què m'estàs... Has vist? Ara... Ai, que li estira els cabells. Oh, estan enfadades, Vine! Va! No t'acostis, No t'acostis, escolta! Ui, això no m'agrada gens. Aquí fa pudor de sofre. Has dit sofre? Sí. Ja sé per allà on vas. Sí, això és cosa del dimoni. Si hi ha el dimoni marxem, que l'any passat una mica més i ens fregeixen com una croqueta. No, Rovelló, ens quedem. Hem d'ajudar la gent de Celrà. Vinga, endavant les atxes. Em poses encara embolic i a més encara no hem menjat. Lluquet, no em deixis!